Doncs, en primer lloc, donar les gràcies per haver volgut estar presents avui en aquesta presentació del castellà a la Catalunya contemporània, història d'una bilingüització. En primer lloc, vull donar les gràcies, després de vosaltres, als ponents que m'acompanyen, en aquest cas la Maria Galindo, el Carles de Rosselló i el Francesc Bernat, i, com no, també al catedràtic de sociolingüística, Miguel Ángel Pradit. Ells, evidentment, ens explicaran en detall el contingut d'aquesta proposta. Vull agrair d'una manera molt especial la col·laboració entre la Universitat Rovira i Virgili i Òmnium Cultural del Tarragonès, especialment a donar les gràcies a la Carme, que tenim aquí, membre de la Junta, que ha fet, en fi, unes grans gestions perquè avui estiguem aquí, i dir-vos breument que de totes les intervencions, les accions, els projectes d'Òmnium Cultural, el de la llengua és el més important. Sabeu que aquesta trilogia, aquesta divisa d'Òmnium Cultural, llengua, cultura, país, la primera és la llengua, la primera i fonamental. La llengua, vehicle de transmissió de la cultura, sense ella no hi hauria transmissió del patrimoni cultural acumulat d'unes generacions a les altres, per tant no hi hauria cultura i per tant no hi hauria país. En la vida d'un ser humà curta, dins de la història definitiva de la humanitat, doncs 70, 80, 90 anys, podem pensar o podem fer-nos pensar que la situació de la llengua catalana a Catalunya ha estat sempre la mateixa, i no és així. En sobretot els darrers anys podem assistir, tot i la democràcia i totes les normatives de llengua, les competències de la Generalitat, hem assistit, especialment els darrers anys, a la continuada lluita de l'Estat espanyol en contra d'un procés de normalització lingüística del català. Darrerament, doncs, la sentència del 25%, la sentència del Tribunal Suprem, sembla que posa en dubte fins i tot algunes accions, alguns exercicis de la justícia espanyola que ni tan sols tenien raó quan estaven plantejant aquest percentatge que en definitiva va o volia acabar amb el model de normalització lingüística i per tant doncs, amb el fet de que el català pogués esdevenir algun dia una llengua normal en un país normal. Tenim mostres properes també a l'altra costa de la frontera. No fa dos dies els alcaldes de la Catalunya Nord, alguns alcaldes de la Catalunya Nord, han estat jutjats per utilitzar el català simplement en un plenari d'un municipi. Bé, doncs, malgrat tot, malgrat aquesta situació, ja dic que podia semblar que sempre ha estat així, o almenys en la nostra vida, més o menys, en alguns moments més i en altres menys, l'estat o els estats nació de França i Espanya mai han acabat ni d'entendre ni acceptar ni de potenciar allò que fins i tot a la Constitució diu les llengües, en aquest cas el català, les llengües del país. La situació és difícil. El català està en un moment del punt de vista de l'ús social, com tots sabeu, doncs una situació deficitària. 35% este, és a dir, d'ús social d'una manera normalitzada entre els catalans avui, doncs no és una xifra que es convidi massa a l'optimisme. En aquest cas, és a dir, doncs, per tant, tot allò que sigui o que vagi a afavorir el coneixement de la nostra història, de la història de la llengua, de la història del país i de la realitat que ha permès o que s'ha fet arribar al moment en què estem, doncs és benvingut. Per aquest motiu, agraeixo, evidentment, d'una manera molt entranyable i molt com a Òmnium Cultural als autors per aquesta feina, que en la mesura que el mateix títol ens indica història d'una bilingüització,
la Catalunya contemporània, ens està dient que aquesta història ha esdevingut, ha canviat al llarg dels anys i la realitat actual és diferent de la que podia ser fa 3 o 400 anys. Res més, repeteixo moltes gràcies a tots i teniu la paraula, Miguel Ángel Predillo. Bé, molt bona tarda a tothom. A veure, jo intentaré ser breu, perquè hi ha molta gent que ha de parlar i deixo-me començar, diguem-ne, mostrant la meva satisfacció de compartir taula amb el president d'Òmnium Cultural i amb els tres autors. Amb els tres autors ja tenim una relació de fa molts anys, per tant no són persones per a mi poc familiars, al contrari, hem participat en moltes causes nobles, totes amb el denominador comú, si voleu, no? de la llengua. Per tant, el Galindo, el Carles de Rosselló i el Francesc Bernat són gent que he seguit moltíssim i en moltes, diguem-ne, facetes de la seva producció acadèmica. Són gent que prové del món acadèmic, que han fet tesis doctorals molt interessants, etc. Per tant, han proveït de discurs sobre aquesta qüestió. I allò que ens plantegen ara, per tant, ve avalat d'una trajectòria brillant anterior. Jo he de dir que aquí participo en una doble condició. Probablement la meva condició més visible és la persona acadèmica d'aquí, de la URB. No? Però és que resulta que, com que jo estic ociós, fa 20 anys vam muntar un projecte editorial que es deia Onada Edicions, és un projecte editorial que és el que publica aquest llibre. Onada Edicions, deixeu-me, avui estem per commemorar, en definitiva, i per tant parlarem fins a tot el seu protagonisme, el llibre, el castellà catalana, la Catalunya contemporània, història d'una bilingüització, no li voldria traure ni el més mínim protagonisme. Però sí que vull fer-vos partíceps que Onada Edicions enguany està celebrant les dues dècades. Vam sorgir un juny de l'any 2003 i durant aquest periple de 20 anys hem fet 700 obres, hem editat 700 obres, 400 de les quals en clau territorial. És un projecte de promoció, nuclearment és un projecte de promoció del patrimoni d'un territori. Quin és aquest territori? Aquest territori és un territori que és l'epicentre de la comunitat lingüística, és un territori interautonòmic, Terres de l'Ebre, Nord Valencià i el Baix, Aragó. Són les comarques de la diòcesi de Tortosa que en diem, que es projecten a la nit dels temes en allò que anomenem la Ilercabònia. No? Cosetar, doncs, els Ilercabons. I per tant és aquest projecte que ha anat mutant amb el pas del temps i de fer estrictament territorialitat ha fet un territori molt més porós i en conseqüència ha anat eixamplant la seua producció. I justament el llibre que avui presentem forma part d'aquesta segona cara d'Onada Edicions, d'aquesta mena de bipolaritat que tenim, que vol dir, diguem, un producte en principi interessant per a qualsevol persona interessada en el tema que toquem. Això és Onada Edicions, és un projecte, ja us dic, del qual jo ara començo ja a acomiadar-me, en el sentit que ja he fet el meu periple, i del qual, me'n sento tremendament orgullós, perquè ha significat una pluja fina, extraordinària, que ha acabat fent saó en un territori, fixeu-vos, que més enllà que és la Cruïlla, el centre d'aquesta catalanofonia, que és com a mi m'agrada denominar la comunitat lingüística, més enllà d'això, està constituït per perifèries. No només per perifèries, sinó per perifèries de les perifèries. I en conseqüència té la gràcia en qüestió aquest projecte d'haver donat satisfacció a un conjunt de talent que tant des de l'àmbit de la creació, de l'àmbit de la ficció, de la narrativa, de la poesia territorial, d'autors territorials com de l'àmbit de creació del coneixement, del territori ha fet molta fortuna. Bé, he fet l'espot promocional perquè conegueu, si no coneixeu, el que era una edició. Va ser una satisfacció extraordinària que vinguessin la Mireia, el Carles i el Francesc a proposar-nos la publicació del llibre. Naturalment, i els vaig acollir amb els braços oberts perquè més enllà de la coneixença dels autors, la temàtica m'interpel·la.
M'interpel·la ara sí acadèmicament, no? I acadèmicament és del que voldria dir, donar quatre notes, bàsicament, en relació amb el llibre, del qual us en parlaran bastament els autors i després, si voleu, podem fer un debat, si s'escau, no? A veure, el llibre és el resultat d'una recerca, diguem, metodològica molt ben travada, molt ben travada, i això és el que li dona vigoria, en definitiva, als seus resultats. I, d'alguna manera, estaríem parlant, no, d'intentar refutar l'absurditat del mite del bilingüisme multicircular dels catalans. Des de quan es parlava català a Catalunya? I sobre això se n'ha parlat molt, se n'ha fet molt de tractat, i s'ha ideologitzat extraordinàriament la interpretació que se n'ha fet. Sovint aquesta presència del castellà a Catalunya, en funció de l'analista de torn, es remunta als reis catòlics, o a fa quatre dies. És clar que pot ser que ens posem d'acord una mica en quin és l'objecte d'anàlisi que fem. Habitualment sempre s'havia fet de dalt a baix l'anàlisi, tenint en compte sobretot el comportament comunicatiu de les elites, de les elites dominants. Que d'altra banda, en tant que elites són clarament minoritàries i diguem, en l'espectre comunicatiu anirien més cap a l'escripturalitat que cap a l'oralitat, que és, en definitiva, l'oralitat, és una mica el centre de vida de les llengües. És a dir, quan aquesta anàlisi els nostres autors l'han feta des de baix, les coses han canviat moltíssim. Quan allò que hem avaluat, que han avaluat, és el comportament d'una població de base, de classe baixa o mitjana, que és, diguem-ne, el gruix demogràfic del territori, les coses han canviat extraordinàriament. Ja teníem indicadors de la fallida d'aquesta hipòtesi de la multisecularitat, de la presència del castellà, com us deia. Ja teníem indicadors. Pere Anguera, posem per cas, del nostre entorn, va ser una de les persones que ho va treballar més i més finament, no?, aquesta cosa. Per tant, el tema no ens resultava nou, però sí que l'anàlisi que ells ens han fet ha estat transgressora, en tant que és la primera vegada que a través d'una anàlisi d'històries de vida s'ha pogut anar a la part final, no?, dels antecedents de les persones vives, per preguntar-los com han viscut realment la incorporació del castellà. I les conclusions són interessantíssimes, us en parlaran ells. Jo només vull dir-vos que el llibre, a més, està acompanyat per dos càpsules comunicatives, si m'ho permeteu dir d'aquesta manera, interessantíssimes. La que fan dos professors de la Universitat Autònoma de Barcelona, de l'àmbit de la sociolingüística, amb els quals s'han format els autors, Emili Boix i Francesc Xavier Vila, l'actual responsable, en definitiva, de la Secretaria de Política Lingüística. Són dos càpsules interessantíssimes, magnífiques, que mereixen per elles mateixes ja una lectura atenta i reflexiva sobre el que s'hi diu, no? I d'alguna manera podríem dir que s'han buscat un començament, un pròleg i un epíleg que fa molta justícia a una recerca que, ja us dic, que ha anat fent molt forat, molt de forat, en la reflexió, en aquesta història social de la llengua que té una porositat amb la mateixa sociolingüística que a vegades és difícil d'identificar, no? Però avui sabem molt millor, a partir d'aquest llibre, com i de quina manera va començar a penetrar el castellà a Catalunya. És obvi, i ara us deixo pas a vosaltres, és obvi que hi ha hagut un factor clau, contemporani, que ha alterat aquella tranquil·la deriva evolutiva de la llengua en un entorn aclaparadorament majoritari de catalanòfons. Catalanòfons en el sentit de llengua inicial, heretada. Hi ha hagut una alteració demolingüística, n'ha fet referència el president, molt bé, d'Òmnium, que això ens canvia l'anàlisi extraordinàriament. De vegades, per interpretar coses, recordeu allò de les crisis que diuen és l'economia, estúpid, no? Doncs aquí podem dir molt clarament alerta amb la demografia,
amb la demografia, perquè hi ha hagut unes alteracions demolingüístiques que han canviat la fesomia absoluta de la matèria primera lingüística del país. Hem tingut unes alteracions demolingüístiques, el tercer quart del segle XX, que ens va portar aquí 1,5 milió de persones, el gros dels quals portaven a la maleta una llengua, el gros dels quals, que era la llengua castellana. Al tombant del mil·lenni ens han entrat 1,5 milió de persones. Aquestes persones ja no les identifiquem amb la dualitat català-castellà, sinó que tenim un horitzó de 300 llengües, no? Però no oblideu que a 2019, que tenim les dades treballades, el 50% d'aquestes migracions són castellanoparlants d'origen. El 50%, prop del 50%, no hi arriba, però estem al voltant del 50%. Què fa això? Doncs que el diferencial demolingüístic que es va començar a consolidar aquesta segona part del segle XX s'incrementa. I això tensiona, d'alguna manera, la comunicació en català. A partir d'unes pautes que en diem de convergència lingüística, ja ho sabeu, quan identifiquem el desconegut se li parla en castellà, si està racialitzat, a més a més encara quan resulta que aquella persona acabava de sortir del consorci de fer unes classes de català i no troba contextos interpel·lants, no troba gent que li parli en català. Hem de fer una reflexió molt profunda sobre el fer del català la llengua de cohesió global. Jo crec que si ho mirem en perspectiva històrica, fixeu-vos que ens trobem, quina és l'edat sociològica en què ens trobem? Ens trobem en la modernitat. Molt bé. Però quina modernitat? Hi ha una modernitat primerenca que comença ja als segles XVII i XVIII, que fa emergir una sèrie de llengües que han de donar satisfacció a unes noves ordenacions de la ciutadania, de les col·lectivitats, que són els estats-nació. Aquesta modernitat primerenca està al servei dels estats-nació, està molt vinculada al monolingüisme i acaba una llengua que s'acaba erigint de manera sinecdòquica, una part és el tot, en definitiva. Aquí les llengües, com la nostra, han tingut un paper molt galdós, una invisibilització extraordinària. Però les coses han anat avançant, i ens hem trobat, diguem-ho així, a partir de la dècada dels 70, 80, del segle XX, i sobretot amb l'adveniment de la globalització, canvis importants en el món sociopolític, hem passat a la modernitat, diguem-ne, tardant. Alguns en diuen postmodernitat, d'altres en diuen hipermodernitat. Aquí la sensibilitat en relació amb la diversitat lingüística ha variat planetàriament i per tant comencen a haver moviments de reivindicació de la diversitat lingüística als quals diguem, les llengües minoritzades, que no minoritàries, la nostra seria una llengua mitjana, minoritzada, les llengües minoritzades s'hi estan agafant perquè ha canviat la sensibilitat. Ha canviat la sensibilitat en un marc de tensions ideològiques potentíssim. Ho comentàveu abans, els estats acaben, no acaben de fer aquest pas d'aquesta sensibilitat internacional. I per tant, continuem una tensió entre aquelles ideologies del monolingüisme i les ideologies que voldríem actualment del multilingüisme. Bé, ens trobem en aquesta situació actualment, en unes tensions ideològiques que han de ser capaços, tots plegats, des de l'acadèmia i des de la societat civil, de subvertir, perquè ens interessa consolidar aquesta nova sensibilitat cap a llengües com la nostra. Aquí, diguem-ne, en el canvi ideològic, rau també una de les claus per poder avançar en la nostra normalització lingüística. Res més. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies a Òmnium per convidar-nos avui aquí i ens fa molta il·lusió també que el Miquel Àngel, l'editor del llibre, doncs avui també hagi, siguem aquí compartint amb ell aquesta presentació d'un llibre que va néixer l'estiu del 2015. És quan estàs de vacances, no?, que tens més temps per reflexionar
i Catalunya és una mica de la voràgina del dia a dia, no? Hi ha alguns bojos que pensem les 24 hores del dia en qüestions de llengua, i l'estiu del 2015 va cristal·litzar un parell de preguntes que ja feia temps que em rondava pel cap, no? I aquestes... A veure si passa això... No, ai, o és que va lent, això... Ui, queda la presentació, no? És que no ha començat. I aquestes dues preguntes eren aquestes dues que teniu aquí per pantalla, que era, en primer lloc, com ens van bilingüitzar els catalans, no? És a dir, quins mecanismes va utilitzar l'Estat per estendre en el conjunt de tota una població, doncs, la llengua estatal, no? En aquest cas el castellà. Aquesta era una primera pregunta que ens venia al cap. I la segona era com es va anar implementant progressivament el que avui dia coneixem com la norma de convergència lingüística, en aquest cas cap al castellà, no? Que sabem que és una norma que limita extraordinàriament l'aparició del català en milers i milers i milers d'interaccions diàries, no? a Catalunya. No? És a dir, si revertíssim aquesta norma, per mi aquesta és una qüestió nuclear, doncs el català tindria molta més presència en l'ús social que no pas té ara. No? Llavors, però això com va començar? Perquè no, les coses no sorgeixen del res. Llavors, aquestes són les dues qüestions per mi més importants que respon, he intentat respondre al llibre. Però, a mesura que anàvem fent l'anàlisi, i d'una manera que gairebé era natural, ens venien altres qüestions, també. I dues d'aquestes qüestions era el que, des de certes posicions ideològiques, diguem-ne, no precisament favorables a la normalització de la llengua, anaven llançant i que tenia molt de recorregut. La primera és la que ja us ha avançat el Miquel Àngel, no? Que és aquesta que Catalunya és bilingüe des de temps immemorials. Com deia el Miquel Àngel, doncs això, segons com, es remunta gairebé fins abans dels Reis Catòlics. Bé, això és així, realment? La segona cosa que també es fa córrer per determinats sectors i mitjans de comunicació era que l'adopció del castellà per part de la població catalana havia estat voluntària i havia estat un procés plàcid, eh? Una mica, no sé si us recordeu, del discurs del rei emèrit, en aquest que avui està a Sant Xenxo, no? Em sembla que està fent la regata, doncs que l'any 2001, en el Premio Cervantes, no? Doncs allò que va dir que nunca fue la nuestra lengua de imposición sino de encuentro, a nadie se le obligó nunca a hablar en castellano, fueron los pueblos más diversos quienes hicieron suyos por voluntad libérrima el idioma de Cervantes, això és de l'any 2001, doncs veure fins a quin punt aquestes dues afirmacions, no? D'una banda, que Catalunya havia estat bilingüe des de sempre i d'altra, que l'adopció del castellà havia estat fruit de la voluntat de la població catalana, doncs veure si aquestes dues afirmacions tenien un fonament històric o més aviat ens hi podríem referir com a mites del bilingüisme que fan córrer des de determinats sectors ideològics. I això al llibre també intentem donar-hi resposta. I ara el torno a França. Suposo que si ara els preguntés a molts de vostès quan va començar el declivi del català, segur que m'ho rendirien el 1714, oi que sí? Doncs no. Va ser molt més tard. Va ser molt més tard. I sí, si pots passar, sisplau. I precisament per entendre la situació actual del català ens hem de basar en un fenomen que dona peu precisament a l'edat contemporània, que és la Revolució Francesa.
precisament la Revolució Francesa és un fenomen que és un canvi profund des del punt de vista polític, social, cultural, ideològic i lingüístic. I perquè la Revolució Francesa és el model d'estat-nació que després copiaran tots els estats-nació europeus i americans, i després s'estendrà per tot el món. Per tot, si volem entendre realment la situació lingüística de la nostra llengua, no hem d'anar tan lluny, sinó que ens hem de fixar en, precisament, hem de dir molt clar com es van construir aquests estats-nació i quin paper hi juguen les llengües en aquest procés de construcció dels estats-nació. Precisament perquè, si no, no entendran gaire el procés de bilingüització dels catalans. No entendrem gens el procés d'expansió de les llengües nacionals a tota Europa i aquí també. No és un procés que afecti només Catalunya, és un procés que afecta tots els pobles europeus. Alguns van tenir sort i d'altres no en van tenir. Alguns van tenir la sort de poder triar a construir un estat-nació amb la seva llengua i d'altres no ho van poder fer. I nosaltres estem precisament en aquesta segona guerra. Bé, recordem una sèrie de coses que són claus de la Revolució Francesa per després anar a parar a la ideologia de la llengua nacional, que és el que ens interessa a nosaltres. Recordem que la Revolució Francesa, ara la sobirania ja no recau en el rei, sinó que recau en el poble. Però, esclar, qui és el poble? El poble, per aquests revolucionaris, és la nació. I què és la nació pels revolucionaris francesos? Doncs el conjunt de ciutadans lliures d'un determinat territori que estan d'acord en un projecte de progrés. Clar, això que sona molt, molt bonic implica unes conseqüències lingüístiques que són una mica terrorífiques. Perquè, esclar, de seguida, si no ho saben, els revolucionaris francesos, al principi, quan hi havia els girondins estaven a favor de la diversitat lingüística, perquè França era un dels estats més diversos lingüísticament que existia en aquell moment. Però quan els jacobins pugen al poder, és una visió més radical de la Revolució Francesa, els jacobins de seguida van arribar a una conclusió molt clara. No podrem construir una nació forta i orgullosa de ser, definitiva, la millor nació d'Europa si no ens entenem. I això implica una cosa. Implica que a França només hi ha lloc per una sola llengua. La llengua nacional, que òbviament és el francès. Per tant, fixi-se com ja des de l'origen, perquè aquesta és la visió que s'acabarà imposant de la Revolució Francesa, des de l'origen ja la ideologia de la construcció de l'estat-nació és profundament contrària a la diversitat lingüística. I no només és profundament contrària, sinó que a més que és lingüicida. Perquè es proposa acabar amb la diversitat lingüística. És un projecte en aquest moment, però és un projecte que, mica en mica, aniran posant els peus. I, bé, mirin vostès, per exemple, el cas de França, un dels països més diversos lingüísticament al final del segle XVIII, i avui és un cementiri de llengües. Per la gràcia. És a dir, com a mínim s'ha de reconèixer que el projecte el tenia molt clar i hi han posat tots els recursos que han volgut més i van aconseguir. Aquest és el model que també es copiarà aquí a Espanya. Una altra cosa és que posin els mateixos mitjans, els mateixos recursos que el posa a França, que és molt diferent. La idea és exactament la mateixa. La posada en pràctica d'aquesta idea variarà en cada instància. Per tant, tal com
tots els estats liberals que hi ha a Europa, amb quatre comptades excepcions honroses com Suïssa i més tard de Bèlgica, però això són excepcions, no és la regla, la regla és l'estat-nació. L'estat-nació molt horrible. És un model de progrés. O sigui, progressar, millorar, està associat a una sola llengua. I per a molta gent, a abandonar les seves pròpies llengües. Per tant, doncs, ara val la pena que us parli molt ràpidament de quins són els mitjans que empren els estats per expandir les seves llengües nacionals i convèncer tots els seus ciutadans que es passin aquesta llengua i abandonin les seves llengües. Bé, aquí tenim els mitjans que nosaltres hem analitzat en el nostre llibre. A més, la major part de la bibliografia està d'acord amb nosaltres que l'escola és un dels mitjans més poderosos d'expansió de les llengües nacionals, que hi ha hagut a tot Europa. El servei militar obligatori també, però no tant com l'escola, l'escola és el principal, precisament la Mireia explicarà moltíssims casos dels nostres informants, ens expliquen com els va influir precisament l'escola amb ells. La xarxa administrativa, evidentment, que cada vegada hem de tenir més contacte amb els buròcrates i amb els funcionaris, i aquests buròcrates i funcionaris, si no els parles en castellà, doncs no detenen, així de clar. I no cal dir que si tot això no era prou, doncs es prohibeix, ja està. Però l'important, jo crec que aquí hem sobrevalorat moltíssim les prohibicions. Perquè les prohibicions, mira, podem prohibir moltes coses. Una altra cosa és que després el fem cas o no el fem cas. I en canvi hem valorat molt poc la política educativa. I és molt més eficient la política educativa que no pas les prohibicions. Això és una de les conclusions claríssimes que a nosaltres hem arribat a aquesta conclusió, però estudis semblants als nostres fets a França també arriben exactament a la mateixa conclusió, etc. Bé, cada estat, per tant, farà servir aquests mitjans amb els seus propis recursos, d'una manera amb més o menys recursos, però, clar, evidentment, com que els estats ho apliquen d'una manera diferent, la velocitat d'expansió de les llengües nacionals és diferent a cada estat. El cas de comparació de França i Espanya, per exemple, és molt claríssim. Comparem la Catalunya Nord amb la Catalunya Sud, per exemple, tots són catalans parlants. Tots érem a tocar... Tots som catalans parlants, tant al sud com al nord. Però uns han pogut mantenir més el català i els altres no. Perquè uns eren més o menys catalans? No, en absolut. Són les polítiques aplicades a l'Estat. L'Estat espanyol ha estat menys eficaç que l'Estat. Per això encara parlem català. És trist dir-ho. Però, d'alguna manera, jo crec que el català es manté més gràcies als demèrits de l'Estat espanyol que no pas a altres coses. Perquè la comparació amb Catalunya aquí us presento, aquest senyor amb aquesta cara, amb aquesta mala cara, és el pare del sistema educatiu espanyol obligatori, el senyor Claudio Moyano, que és el que, en definitiva, va dir que tothom havia d'anar a escola, obligatoriament, amb la llei Moyano de 1853, doncs és un... Jo crec que és una fita molt important de la nostra història lingüística. Ara bé, no comparem la llei Moyano amb la llei de Jules Ferry a França, perquè la llei de Jules Ferry a França era acompanyada d'uns pressupostos. La llei Moyano no portava pressupostos. Típic, oi que sí? La llei Jules Ferry
aquí, per exemple, es va encarregar que tots els mestres tinguessin un sou digne. I sent mestre a França era una feina valorada. Aquí deien que passava més gana que un mestre d'escola. Recordin, eh? Per tant, doncs, fixa't com és molt curiós com és el mateix objectiu, els mateixos mitjans, però no s'aplica amb la mateixa força, amb el mateix interès. I no sé si hi ha alguna cosa més. I per tant, doncs, tota aquesta introducció que els acabo de fer és perquè puguin entendre molt millor les dades que els col·legues els presentarem a tot seguit. Doncs ja us explico què és el que hem volgut fer en aquest llibre. Que, com hem comprovat que aquests dos mites de què parlava el Carles són justament això, mites. Com deia Miquel Àngel, el que hem fet ha estat anar a mirar el que va passar a principi de segle, no en els arxius, no en els llibres d'història, i no per la veu dels que manaven, dels dirigents polítics o de les elites culturals, sinó que hem anat a buscar la veu de la gent del carrer, de la gent del poble, que són els el que en definitiva van veure com va canviar la fesomia del país a principi del segle XX. Hem donat veu als que fins ara no havien parlat, a pagesos, a botiguers, als treballadors de les fàbriques, als obrers. És per això que hem dedicat el llibre als nostres pares, avis i besavis, fins i tot potser rebesavis, que són en definitiva els veritables protagonistes del llibre. I com hem anat a buscar el que ells sabien, el que volíem que ens expliquessin? Doncs els vam fer entrevistes orals. Els vam demanar que ens expliquessin la seva història de vida lingüística. Una història de vida lingüística no és altra cosa que la història de vida, només que centrant-se en les vivències i en les experiències lingüístiques. Vam triar les persones que ens poguessin parlar del temps més antic possible. Vam agafar persones de més de 90 anys. De fet, la mitjana dels nostres informants és de 94 anys. Va ser una sort que els poguéssim entrevistar, perquè eren testimonis que si no es recollien, aviat es perdrien. Recordem també que ha estat la generació més afectada en l'època de la pandèmia. Hi ha un proverbi africà que diu que quan mor un vell és com si es cremés una biblioteca. Doncs, molt poques paraules per dir una gran veritat. Hem entrevistat 60 persones catalanoparlants de tot el territori. La meitat pertanyen a zones urbanes i l'altra meitat a zones rurals. En total han estat 14 homes i 46 dones. Aquesta diferència no respon a altra cosa que a una realitat. En aquesta franja d'edat hi ha 3 vegades més de dones vives que no d'homes. El nostre informant més gran va néixer el 1912 i el nostre informant més jove el 1927. Ja us podeu imaginar que per recollir totes aquestes dades no vam tenir prou amb la feina de nosaltres tres. Ens van ajudar els estudiants de Filologia de la Universitat de Barcelona. Des d'aquí el nostre agraïment i també els hem agraït fent-los la segona dedicatòria del llibre. Els hem dedicat el llibre per la seva col·laboració. Aquests informants ens expliquen què va passar amb ells quan eren petits, quan eren joves, però és que també ens expliquen què va passar amb els seus pares, què van saber ells dels seus pares, i també què va passar amb els seus avis. Per tant, tenim dades i tenim informació aproximadament des del 1850. I què ens diuen que què va passar? Doncs comencem pels seus avis. Els seus avis van néixer aproximadament 1850-1860. Doncs es diuen que els seus avis no sabien castellà. No en sabien. Hem posat un exemple, si no recordo malament. És un cas que ens explica un informant de Moià, que a la Catalunya Central. I diu, amb la guerra que passaven per on hi havia els soldats, uns soldats van demanar una paella. Diu, abuela, abuela, no tenia una sartén. I l'àvia d'aquest informant, que no entenia gens el castellà, no en sabia gens, li diu a l'informant que era petitó, diu, què vol ara aquest ximple, una serp?
És a dir, ens diuen que els seus avis no saben gens de castellà. Hi ha només dues persones que ens diuen que els avis ja els sabien una mica. I en aquest cas són avis que són de ciutat i a més pertanyen a classes mitjanes, altes, més aviat altes. D'alguna manera, amb aquestes dades comprovem el que ja s'ha constatat en altres estudis, que la castellanització, que la bilingüització, comença sempre en zones urbanes i en classes benestants. És, per tant, un procés de dalt a baix. I a partir d'aquí es va estenent a la resta de zones i a la resta de classes. Això és el que passava amb els avis dels nostres informants. Què passava amb els pares? Els pares dels informants van néixer aproximadament 1880-1890, final del segle XIX. Doncs ens diuen que els seus pares ja sabien una miqueta de castellà, una miqueta, no penseu gaire cosa més. Però que tot i així hi tenien una competència molt, molt feble. I quan havien de parlar castellà o quan havien d'entendre alguna cosa en castellà, els informants, que eren petits però que en sabien una mica més, els ajudaven i els resolien problemes amb els quals es posaven. Per exemple, el fragment següent diu que en una casa van tenir uns nens refugiats i que a l'hora de sopar el pare li va dir: "Ja puedes comer sin vergüenza", menja, no tinguis vergonya. I aquell nen s'ho va prendre molt malament. I l'informant, que era petit però que en sabia una mica més que el seu pare, li va explicar: "No pots dir sin vergüenza, que en castellà és una mala paraula. Has de dir no tingues vergüenza". Per tant, els pares en sabien una mica més, però tot i així un coneixement molt feble. Aquest exemple és de Sant Julià de Llor. Al llibre n'hi ha centenars més d'exemples, divertits igual i curiosos igual. Això d'aquí és pel que fa als pares. I què passa pel que fa als nostres informants, aquests que han nascut entre el 1912 i el 1927? Doncs ells ens diuen que ja de castellà en sabien una mica més. Tot i així, encara era un coneixement incipient. I encara tenien molts dubtes i hi havia molts malentesos que els provocava el fet de no tenir una competència elevada en castellà. Era una competència més aviat feble. Per tant, una mica en síntesi, fins al tombant del segle XIX, del XIX al XX, el que vam viure va ser l'extinció del monolingüisme, una mica amb aquest joc de paraules. Es va extingir el monolingüisme. Tot i així, el monolingüisme s'extingeix, però el contacte que tenien els catalans amb el castellà era mínim, tenien molt poc contacte. I això és perquè, primera, hi havia molt poc accés a l'escolarització. Hi havia molt pocs nens que anessin a escola. I això és així. En aquell moment, anar a escola volia dir aprendre més bé o més malament el castellà, però volia dir aprendre. Penseu que el 1900 l'índex d'analfabetisme se situava en el 52%. Per tant, hi havia molta gent que encara no havia anat a escola. I l'altre motiu pel qual tenien poc contacte amb el castellà és que tenien molt poques oportunitats d'interactuar amb persones castellanoparlants. Hi havia molt poca immigració castellanoparlant. Què passa al tombant de segle? Nosaltres hem dit que el que passava, també seguint aquest joc de paraules, era l'extensió del bilingüisme. Primer hi ha l'extinció del monolingüisme, després hi ha l'extensió del bilingüisme. Els nostres informants diuen que ja saben una miqueta més de castellà, possiblement per dues raons. Primera, augmenta l'escolarització. Ja hi ha molts més nens que van a escola. L'índex d'analfabetisme es va reduint. Per exemple, el 1910 era del 42% ja, i el 1930 ja és del 21%. I l'altre factor que hi ha és que augmenta lleugerament, no gaire, tampoc al principi, la immigració castellanoparlant. I això vol dir que tenen més oportunitats de parlar amb persones castellanoparlant. Com va funcionar aquesta extensió del bilingüisme? Doncs molts dels nostres informants ens diuen que van sentir per primera vegada el castellà a l'escola. A l'escola era la llengua amb la que els ensenyaven a llegir, els ensenyaven a escriure, i la llengua en què el mestre, de vegades, parlava dins l'aula. També ens diuen que fora de l'aula ningú parlava en castellà,
o almenys no recorda ningú que parlés en castellà. Els primers a qui van sentir parlar castellà de manera paral·lela a l'escola eren els porters, les minyones i el metge. I en zones més allunyades de les grans capitals, a la muntanya, ens diuen que van sentir per primera vegada el castellà amb les minyones que acompanyaven els senyors que venien de les grans ciutats. Va ser quan van entrar ja als anys 30, ben entrats als anys 30, que els nostres informants es diuen que van començar a tenir els primers contactes amb persones castellanoparlants. I molts ens diuen que aquests primers contactes van ser amb la Guerra Civil, quan van arribar refugiats i soldats aquí, o bé quan ells van anar a fer de soldats cap a Espanya, quan van anar al front. Més endavant també, amb l'arribada de l'immigració, només a zones on necessitaven molta mà d'obra, el castellà també es va sentir més. Hi ha un informant, per exemple, que ens compara la primera vegada que va sentir el castellà amb la primera vegada que va veure un cotxe. Diu, no havia sentit mai aquella llengua, de la mateixa manera que no havia vist mai un cotxe. I també ens diuen que en el moment en què van sentir gent que parlava en castellà, es van adonar perquè els ensenyaven una llengua a l'escola, que fins ara ells no entenien que els l'ensenyessin, perquè no coneixien ningú que la parlés. I en aquell moment van dir, ah, ara entenem perquè ens l'han ensenyat, sí que hi ha gent que la parla. A partir de quins mecanismes es va generalitzar aquest aprenentatge del castellà? El primer, ja l'hem dit, el més important. El primer motor va ser l'escola. A l'escola els mestres els ensenyaven a llegir i a escriure, era també la llengua que parlaven els mestres dins l'aula en contextos formals. En contextos informals no parlaven castellà i al pati ningú parlava castellà. També el van aprendre amb contes, amb tebeos, amb cançons i més endavant, evidentment, amb els mitjans de comunicació. Primer la ràdio i després la televisió, el mitjà de comunicació més important. Per tant, una mica en síntesi, els nostres informants, principi del segle XX, van aprendre castellà a l'escola i a l'escola van aprendre a entendre'l, el castellà, però no el parlaven. No el parlaven, ja sigui perquè no tenien contextos durs, o no el parlaven, ja sigui per inseguretat o per vergonya. En el moment que van conèixer persones castellanoparlants, amics, veïns, va ser quan es van començar a llançar a parlar-lo. I ells ens diuen que aquest moment, en el moment en què es van llançar a parlar-lo, va ser la baula, va ser aquella cadena que els va portar a fer el pas d'un coneixement més receptiu del castellà a un coneixement més productiu a parlar. L'altra cosa que els han preguntat és com van percebre ells tot aquest procés d'aprenentatge del castellà. I el que ens diuen, primer, que ells no s'havien plantejat mai això, que havien fet un procés d'aprenentatge del castellà. Però tot i així, diuen que el van viure com un fet natural. Ens diuen, per exemple, que va ser el castellà com una cosa que va anar venint i que ja se'l van trobar posat. Que els havien acostumat al castellà i que no els va suposar cap trauma parlar-lo. Que si convenia no pensava res. I també ens diuen que era una llengua que era bonica i que parlar-lo feia fino, parlar castellà. Al costat de la majoria, que és el que ens deien això, hi va haver alguns informants que ens van dir que no, que va ser un procés que els el van imposar, que van aprendre castellà per força. Van ser molt poquets informants que ens van dir això. Tot i així, després d'haver-hi reflexionat amb l'entrevista, sí que, el que us he dit al principi, la majoria, o gairebé tots ens van dir que no s'havien parat mai a pensar-ho i que ara que ho estaven pensant i estaven reflexionant, en realitat ara s'adonaven que no va ser un procés tan innocent com se'ls havia volgut fer creure. Ara ja t'hauríem d'aplaudir aquí, però... No, no, és que m'apassiona molt, això ja ho veieu. És que
és un llibre apassionant, que hem de dir vosaltres. La segona part del llibre està dedicada a analitzar la convergència lingüística, que us comentava abans, no? Aquest fet que persones de llengües inicials diferents acabin confluint tota la conversa en una sola llengua. No? Aquest és, un, és una estratègia comunicativa, diguem-ne, universal. Es produeix a tot arreu, està estudiat a tot arreu, passa a Galícia, està estudiat al País de Gales, al País Basc, al Quebec, etc. Tot arreu passa el mateix. El més normal, per tant, és que aquesta estratègia comunicativa, és a dir, que persones de llengües inicials diferents acabin confluint en una conversa en una sola llengua. Catalunya, en aquest sentit, no és una excepció. Aquí també es produeix la convergència lingüística i pot donar com a resultat, bàsicament, doncs dos resultats, no? La convergència lingüística cap al català o bé la convergència lingüística cap al castellà. I si preguntem actualment què és el que passa, doncs em sembla que no descobrim res si diem que d'una manera, jo diria que cada vegada més creixent i majoritària, no? Doncs el resultat és cap, al, cap a la convergència del, del castellà. Ara, passava el mateix fa 100 anys, 80, 90 anys, que és el que ens diuen els nostres informants sobre això. Fa 100 anys es va produir una situació que hem de dir que era inèdita fins, a, fins aleshores. D'una banda, que començaven a arribar contingents immigratoris, això no és el fet inèdit, perquè això normalment s'ha produït al llarg de la història, però el que sí que era inèdit era que una part de la població autòctona cada vegada més creixent era competent, amb totes les deficiències que vulgueu, però era cada vegada més competent a la llengua de les persones que venien de fora. Aquest és un fet inèdit, no havia passat fins aleshores. De manera que gairebé d'una manera natural i inevitable es produïa una primera convergència lingüística cap al castellà. Per què? Perquè era l'únic codi possible, comú, que compartien uns i uns altres per poder-se comunicar. I per tant, aquesta és la primera causa de la convergència lingüística i és la que, en el nostre llibre, i aquí també teniu recollit, les causes de la convergència, la primera i fonamental era que si no s'utilitzava el castellà no era possible entendre's els uns amb els altres, perquè els que venien de fora arribaven sense saber català, que és el mateix que passa ara. Però hi ha una diferència substancial amb els autòctons. La segona causa, i segur que també la coneixeu, però també ens la diuen els nostres informants, és per educació. Sí, en el sentit de la bona educació, de la deferència, de la cortesia de parlar el castellà amb les persones nouvingudes, però també amb una altra excepció, que era el fet que alguns informants ens diuen que els catalans tenien un grau d'instrucció superior a les persones que venien de fora. I per tant, com que eren més instruïts, més educats, per això utilitzaven el castellà, perquè tenien un capital lingüístic més gran que no pas les persones que venien de fora. I el tercer motiu, i aquest, diguem-ne, que és de rabiosa actualitat, era per l'origen geogràfic. Fas cara de català o no fas cara de català? No? Això és el que ens passa avui, no? És a dir, si veiem una persona d'origen xinès, pakistanès, etc., ja ens n'anem directament al castellà. Bé, doncs, aleshores el que passava és si ets una persona que potser era més bruna de pell, perquè potser venia d'Andalusia, doncs fas cara de català o no? Doncs si no, doncs també utilitzem el castellà. Per tant, bàsicament eren aquestes tres causes les que provocaven la convergència lingüística. Però hi ha un fet que és diferencial respecte del que passa ara actualment. I és que en aquests moments sabem que la convergència lingüística, un cop s'ha consolidat el codi, un cop s'ha consolidat la llengua entre dues persones, és molt difícil revertir-ho així. No? És a dir, quan dues persones es coneixen amb una llengua, costa molt que n'acabin adoptant una altra. Això, fa un segle, fa 90 anys, 80 anys, no era tan definitiu. Per què? Perquè hi havia una zona de transició, no? Hi havia una zona de transició en què, sí, d'entrada ens coneixíem en castellà,
Però, si sumem el fet que els autòctons tenien poca competència encara en castellà, i dos, la llengua predominant, molt predominant, tant en zones urbanes com en zones rurals, segons el que ens expliquen els nostres informants, era en català, era molt factible, era molt fàcil que moltes de les persones que venien de fora s'acabessin incorporant d'una manera bastant ràpida al català. De manera que el que començava sent una convergència al castellà acabava esdevenint, i d'una manera més definitiva, la convergència cap al català. I aquest és un fet diferencial, molt substancial, respecte del que passa avui dia. I aquest patró que els acabo d'explicar es produeix així durant totes les primeres dècades del segle XX amb independència del règim polític que hi hagués a l'Estat, fins al franquisme. El franquisme representa un punt a part a la història sociolingüística d'aquest país, per diverses causes, moltes de les quals ja el sonen segur. D'una banda, perquè els, com diem aquí, perquè els usos institucionals favorables al castellà s'agreugen. És a dir, cada vegada hi ha una violència creixent des del punt de vista verbal o fins i tot físic, que algun informant ens comenta el cas d'agressions pel fet de parlar en català en algunes seus institucionals, i això naturalment fa que la persona vagi atenallant-se en el fet de utilitzar el català públicament. Conjuntament amb les onades immigratòries que arriben, hi ha un fet que es produeix per primera vegada i que no s'havia produït a les dècades anteriors, que és que hi ha una part, això vull ser precís, una part només de la nova immigració que arriba, que fa de corretja de transmissió de la ideologia lingüística de l'Estat. Se senten legitimats d'alguna manera per dir en els autòctons tu has de parlar-me castellà. I això provoca el que no havíem trobat a les dècades anteriors, que era informants que ens diuen que per primera vegada hi ha conflictes de baixa tensió, però conflictes al cap i a la fi interpersonals, pel fet que hi ha una part dels immigrants que els demanen que utilitzin el castellà. Paral·lelament a això, altres immigrants demanen que els parlin en català perquè volen incorporar-se en aquesta societat també. Però per tant, aquest fet de tu has de parlar en castellà, això és nou respecte d'altres dècades. Com deia la Mireia, mitjans de comunicació es van popularitzant. Els autòctons cada vegada són més competents en castellà, cada vegada accedeix a l'escola més gent. No hi ha institucions d'acollida lingüística fins que no apareix pràcticament Òmnium als anys 60, i jo que treballo al Consorci per la Normalització Lingüística fins al 1989 tampoc no apareixem. Tot plegat fa un còctel explosiu. De manera que arriba un punt que el fet de que el nombre d'interaccions entre autòctons i nouvinguts es multiplica exponencialment, i això fa que cada vegada les converses entre persones de grups lingüístics diferents, entre aquests dos grups lingüístics, es vagin resolent favorablement al castellà. Fins que arriba un punt que ja no parlem només de la convergència lingüística al castellà, sinó que passem a denominar-la, en l'àmbit acadèmic, com la norma de convergència lingüística al castellà, perquè ja és el comportament lingüístic esperable entre les persones d'aquests dos grups lingüístics. I per tant, per això avui dia costa tant revertir aquesta situació, malgrat que s'hi han dedicat molts esforços, gairebé des de l'any 83 amb la primera llei de normalització lingüística, per intentar capgirar aquesta situació, però costa molt. I arribem a les conclusions. Bé, doncs, per acabar, suposo que una de les preguntes que ens plantejàvem al principi, que si els catalans havíem estat sempre bilingües, doncs
és claríssim que no. No només que no, sinó que fa molt poc que som bilingües. Poquíssim. Si fa un segle, jo calcularia un segle, aproximadament, que la majoria dels catalans són bilingües. Una altra pregunta també que hem pogut constatar és que l'afició del castellà no va ser un procés volgut per la població. Aquí no hi va haver cap mena de referèndum per dir si volem castellà o castellà en absolut. És més, precisament, doncs, si no m'assina la bolsa de com es diu, si no vols caure en dues tasques. És a dir, que passi en una. I que ja potser reflexionant una miqueta d'entrada, tal com hem vist que les claus de la bilingüització dels catalans, concretament a l'escola, la política repressiva, les migracions massives, això és un tret diferencial amb altres pobles, i els mitjans de comunicació de masses, jo crec que aquests són els mitjans a través dels quals els catalans han après el castellà. I més enllà de tot això, doncs hi ha una reflexió més general, potser més acadèmica, però crec que l'entendran perfectament, és que si hem de dir quan hi ha hagut el canvi més profund en la història de la llengua catalana, jo no tinc cap mena de recança a dir el segle XX. I per què el segle XX? Doncs perquè al segle XX hi ha hagut una transformació que mai s'havia donat. Els catalans sempre havien estat monolingües en català. Sempre. Sempre. Hi hagués un règim favorable o un règim no favorable, però havíem estat sempre monolingües en català. Bé, doncs això, precisament, és el que els constructors de l'estat-nació espanyol i francès s'han encarregat de revertir i ens han fet bilingües des de fa més o menys poc temps, però que, clar, és que jo pensin que, tal com els ha dit la Mireia fa poc, a l'any 1850, era estrany trobar algú que sabés parlar castellà. La norma era el monolingüisme en català. I venir monolingüisme no vol dir una persona que entén el castellà per fer-me el papa, no, vol dir una persona que no sap gens de castellà, que no l'entén. Això és un monolingüisme. Ho dic perquè a vegades es podien dir, sí, la noia era monolingüe, però no la parlava mai, però l'entenia. Sí, ah, llavors no. Llavors ja és bilingüe, és un tipus de bilingüisme, d'acord? Però és així. I bé, doncs, la bilingüització dels catalans crec que és el canvi sociolingüístic més important que hi ha hagut en la història de la llengua catalana. A partir d'ara els catalans ja són bilingües, ja no són monolingües. Següent pas, és un gran interrogant. Deixo a vostès les preguntes. Moltes gràcies. Bé, si estàvem convençuts el sentiment per televisió, per convenció, o que sigui, després d'escoltar l'acadèmia parlant d'aquests temes, jo crec que doncs, els fonaments teòrics, científics, dels nostres convenciments ideològics i dels nostres convenciments a favor de la lluita per la normalització lingüística queden absolutament refrendats. Per tant, moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer escoltar-vos a tots. L'Àngel. Fantàstic. I ara, doncs sí, és el moment de si hi ha alguna pregunta, algun suggeriment, algun dubte, alguna qüestió, doncs que ho feu arribar. Per alguna crítica. Et diuen que alguna crítica també sempre és possible, constructiva. Em presento, soc Joan Josep Pujades, professor emèrit d'aquesta casa, antropòleg social, però amb formació lingüística filològica. Volia fer esment a dos aspectes que tenen a veure amb la meva trajectòria investigadora als Pirineus.
Una és una referència al llibre d'un historiador nord-americà, Peter Salins, que fent una anàlisi històrica del pas a la Cerdanya, del pas a la modernitat a la Cerdanya, titula la seva tesi doctoral i el llibre que està publicat, en català també, La Cerdanya. La Cerdanya com a resultat del procés de construcció d'Espanya i França al Pirineu. Quin és l'argument? L'anomenada Pau dels Pirineus estableix la divisòria dels estats-nacions, que encara no eren estats-nacions, eren dos regnes, a mitjans del segle XVIII. Però no és fins finals del segle XIX, ens diu Salins, el 1883, invocant a Jules Ferry, com s'ha fet des de la taula, sent Jules Ferry el ministre d'Educació Nacional a França, que l'estat francès aconsegueix aquella fita tan important d'universalitzar l'escola a tot el territori. I Peter Salins ho analitza a la Cerdanya. No és fins 1883 que totes les comunes de la Cerdanya francesa tenen la seva escola nacional. També en la línia del que vosaltres heu trobat, en el cas de la vessant sud, la Cerdanya espanyola no aconsegueix tenir escola nacional a totes els municipis, bueno, a totes les poblacions, fins la dècada de 1900, molt avançat, 1920. I podríem parlar, perquè puc donar testimoni, conec molt bé la Cerdanya, de quines poblacions no tenien, però en definitiva l'oferta sí que era bastant universal. L'argument de Peter Salins és que durant, com a mínim, tot aquest llarg període que arriba fins a l'època de Jules Ferry, només des del punt de vista administratiu, des del punt de vista jurídic o geopolític, hi ha una frontera que separa França i Espanya. Però ni França ni Espanya, els estats francesos i espanyols i els dispositius de nacionalització s'han fet presents a la frontera, que és un territori marginal entre el més marginal. No? Aleshores, aquesta idea és molt interessant. Jo durant molts anys m'he dedicat a l'anàlisi en la frontera de fenòmens que tenen que veure amb la convergència de lingüística i també, més àmpliament, en un sentit cultural molt més extens. No? Aquesta era una de les referències. L'altra referència, on també hi ha dades referides a Cerdanya i a Cerdanya francesa, sobretot, però a tot el territori, diríem, pirinenc, en l'àrea de bascoparlant passa tres quarts del mateix, hi ha estudis monogràfics que mostren la violència física i psicològica amb les que els mestres nacionals francesos i espanyols van administrar el procés, diríem, d'aprenentatge de la llengua i la substitució de les llengües pròpies per la llengua de la nació. Aquest és un record personal que jo tinc de la dècada de 1970 a Bielsa. Doña Maria, que era la mestra nacional de Bielsa, en una entrevista que li vaig fer, em confessava la gran felicitat, la idea d'haver complert el meu paper de mestre a Bielsa és que ha aconseguit que tots els meus alumnes parlin en espanyol. És la il·lusió de la seva vida. Val a dir que el 1970 a Bielsa tothom al carrer continuava parlant del setà. I que, diríem, l'ús de l'espanyol a Bielsa era una cosa minoritària en situacions de contacte, encara no hi havia turisme, hi havia televisió, però tenia un impacte molt inferior. En zones rurals la situació, ja ho heu comprovat, és molt diferent a zones urbanes. Però cal tenir en compte aquest aspecte, és crucial el tema de l'escola, però crucial també
que els veritables agents nacionalitzadors, en la primera línia, més que els soldats, estan els mestres, perquè han estat ells els que han fet més forat, però amb violència física i psicològica. Bé, és que podríem estar parlant molt de temps d'aquest tema, clar, aquí jo no l'he tret. Jo no l'he tret, ni ens vam preocupar, però de dades sobre la violència de tot aquest procés està més que documentat. Més que documentat. Que agraeixo aquestes referències que coneixia, a més, però quan repetíem escola, evidentment, qui és l'escola? Qui pot sortir de l'escola? És el mestre. I el mestre és una persona que està fent la seva tasca amb orgull. Per què? Perquè creu que està fent un bé als nens. Aquesta és l'ideologia de l'Estat Nació. O sigui, algú que està destruint les llengües precisament dels seus alumnes, però que es pensi que els està fent bé. Això és història d'Europa. No només del Pirineu, Això és història d'Europa. Per desgràcia. No hi ha dubte que la credibilitat i el prestigi de l'Estat francès entre els catalanoparlants de França és diferent a la credibilitat i el prestigi de l'Estat espanyol entre els catalanoparlants d'aquí. Ja ho he citat. Hi ha molts exemples. Sí, bona tarda. Jo estava pensant també una mica què va passar quan el comtat de Barcelona s'integra a l'edat mitjana al regne d'Aragó, no? Quan hi ha el regne d'Aragó, hi ha, a part del català, segurament hi havia castellà també, no? De forma que no havia interrelació, però aquest regne ja tenia diversos idiomes, no dic jo. S'escapa bastant del tema del llibre, però com que sóc professor d'història de la llengua, doncs ja li hagués contestat. La corona d'Aragó era una confederació de regnes i cada regne tenia les seves pròpies lleis, institucions i llengua. I el rei era lingua. El rei havia de saber la llengua de tots dos. I en aquella època no podem parlar de castellà a Aragó, sinó aragonès. Encara no havia estat castellà. Això és fonamental. I també, però, va haver una època en què parlar castellà a Catalunya era senyorial, era elitista. Era elitista, perquè era la llengua de la corona i el que parlava català era la gent... Crec que he escoltat una cosa així, igual m'equivoco, que parlar castellà a la costa francesa també es va posar de moda a l'època que havia el domini espanyol també. O sigui que els idiomes també van de moda, no? Amb l'èlite, no? Van de poder, no de modes, van de poder. Què més? Sí, jo no sé si em referiria o potser tu, no ho sé ara, però quan heu fet una mica de repàs històric heu arribat a un punt que jo he intentat agafar-m'hi perquè si no, no tindria sentit tot el que faig cada dia, doncs en què heu dit que ara sembla que hi ha com una certa apertura, un procés de sensibilització cap a les llengües minoritzades. Com ho aprofitem, això? Perquè sovint, quan diem que fem determinades coses a Òmnium, algú ens diu amb molt de carinyo, això és matar mosques a canonades. Sembla que hi ha d'haver grans polítiques, però també a vegades les polítiques es queden a dalt, no? I si no hi ha la consciència de la gent, com aprofitar aquesta finestra mínima d'oportunitat que sembla que s'obre? Què hauríem de fer? A part de la implantació del xip, que jo ja el porto fa temps, i jo sí que sóc bilingüe, sí que ho sóc, però ja no uso el castellà gairebé en cap context. De fa molt de temps, per això, per la implantació del xip, no? Però clar, m'ha costat el meu, El llibre, precisament, m'ha costat molt. Fem una descripció de tots els tipus de bilingüisme que hi ha. Cadascú pot situar en un determinat nivell. Bé, sembla que alguna cosa podria dir jo d'això. Jo de recepta màgica no en tinc, en absolut. Jo sí que tinc una mirada que intenta anar una miqueta més enllà de l'anàlisi primària.
I per això, diguem-ne, m'he situat, diguem-ne, en aquesta anàlisi sociològica. I si veiem una mica les paraules que jo he dit al principi, les ha corroborat especialment en Francesc Bernat, en la mesura que ha parlat justament de la superació, d'allò que anomenem de la superació, alerta, és a dir, del qüestionament, que no superació, de la política de les llengües nacionals, diguem-ne, de base molt monolingüística, amb el monolingüe dels estats-nació. Això s'ha anat superant, i s'ha anat superant per diverses vies. S'ha anat superant, s'ha anat qüestionant, que no superant, perquè estem en, en un àmbit de tensió ideològica claríssima. Per diverses vies, una, la globalització. La globalització ha creat noves estructures col·lectives que depassen la nació i que el que fan és prioritzar llengües, algunes de les quals nacionals, se senten profundament agredides actualment per la preeminència, posem per cas de l'anglès. Paral·lelament, la globalització ha creat allò de la glocalització, un moviment de resposta al pèndol, i comencem a aparèixer, diguem-ne, moviments internacionals i sensibilitats cap a les llengües abans absolutament ocultes, opaques. Les llengües minoritzades tenen un espai nou. Un espai nou que no els garanteix la supervivència. Veiem que hi ha una sensibilitat a la Unió Europea, en definitiva, la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, tenim tota una sèrie d'indicadors de potenciació doctrinària de la diversitat, però que quan passem de les actituds als comportaments ens adonem que els estats continuen pesant extraordinàriament i continuen tensionant aquesta ideologia més respectuosa per la diversitat. Per tant, és una zona de conflicte, és una zona de conflicte que s'està debatent. Per tant, noves sensibilitats ens ajuden a posar damunt del mapa un horitzó on nosaltres hi podríem tenir una presència. La podrem acabar tenint? Futurologia, no ho sé. Però que ho hem d'intentar, és evident. I deixeu-me, si us sembla, acabar una mica aquesta cosa fent una mica un pas més enllà del que s'ha acabat dient aquí. Aquí s'ha acabat amb un interrogant. Què passarà? Hem esdevingut bilingües. Què passarà? No sé el que passarà, però hem de ser capaços de desenvolupar ideologies i estratègies legitimadores perquè puguem gestionar, no hi ha el bilingüisme, sinó el multilingüisme, que el puguem gestionar garantint la centralitat de les llengües històriques i territorials en els seus ecosistemes específics. Per tant, el futur és un futur que ens ha de permetre entomar aquesta història i mirar de transformar-la cap als nostres objectius. És a dir, mirar el passat ens va molt bé per moltes coses, i aquesta recerca ens ensenya molt. Però hem de mirar cap al futur, hem de mirar cap al futur, i serà un futur multilingüe. Serà un futur multilingüe. I en aquest futur multilingüe, on l'aprenentatge de les llengües, el poliglotisme, és un valor social important, el tenim aquí i l'hem de saber gestionar. Aquest mite del bilingüisme, aquest bilingüisme que només servia per mantenir en el monolingüisme els parlants de les llengües hegemòniques, no podem permetre ara que sigui el mite del multilingüisme. Un multilingüisme que acaba sent depredador per a les llengües que en principi tenen més poc múscul com la nostra. La comesa la tenim aquí i hem de ser capaços tots plegats de remar en la mateixa direcció per canviar les coses. Hi ha alguna qüestió més? Doncs deixeu-me que acabi només agraint aquesta magnífica tasca d'investigació feta per les persones que m'acompanyen. Ja acaba dient dues coses. Una, el repte està molt clar. Jo vull que a Catalunya el català no sigui una llengua minoritària. I després, que es parli moltes llengües, totes les que es vulguin, però que el català deixi de ser la llengua minoritària des del punt de vista de l'ús social. Jo crec que treballs com els que heu fet ens ajudaran
i ens seran útils en definitiva en aquesta tasca. I la segona qüestió és dir que la cultura s'ha de consumir per potenciar-la, i per tant us crido, els que no avui ho heu fet fins ara, a comprar el llibre perquè val la pena. Moltes gràcies. Gràcies també a la Capona per estar aquí present i facilitar la feina.